Bé, jo crec que el procés sobiranista no és un procés que s'hagi de concloure d'un dia per l'altre, per tant, és un procés que està doncs, en tràmit i, per tant, aquest procés l'hem d'anar alimentant cada dia pot semblar que hi hagi un punt de desànim eh, o de, doncs, un punt que s'hagi desinflat, però jo crec que nosaltres el que hem de fer com a Convergència Democràtica és precisament eh, insistir en què de cap manera s'ha desinflat aquest procés sobiranista, en què tenim i podem tenir molt aviat un full de ruta sobre la taula i en què tenim unes eleccions el 27 de setembre que seran capdals i molt importants per a la ciutadania de Catalunya. Per tant, animar a tothom a que eh doncs, entengui que el doncs el devenir de la nostra col·lectivitat depèn a eh, de també la relació que tinguem amb Espanya i depèn també, doncs, d'aquestes eleccions que han de pretendre i han de posar sobre la taula que puguem decidir lliurement tal com no ens han deixat fer. Les municipals són una part d'aquest procés, eh? I les municipals, encara que els alcaldes i alcaldesses ens agrada i volem que es voti en clau municipal, perquè pensem que s'ha de valorar la gestió feta, s'ha de valorar doncs la feina de cada una de les alcaldies també, doncs, eh, seran una part d'aquest procés sobiranista. Per quin motiu? Doncs, precisament pel mateix motiu que molts alcaldes i alcaldesses el 9 de novembre van reclamar, eh, perdoneu, el, el prèviament el 9 de novembre van reclamar, doncs, al president de la Generalitat que convoqués la consulta el 9 de novembre. Per tant, eren molts alcaldes, representants de la població, representants d'una majoria que, doncs, avalaven aquest dret a decidir els alcaldes i alcaldesses seguim la gran majoria avalant aquest dret a decidir de la població catalana. Per tant, sí que com més municipis pròxims i per tant decidits en relació a aquesta possibilitat de decidir el 27 de setembre hi hagi, millor doncs, resultats podrem esperar aquest 27 de setembre. Aquesta és una qüestió que està sobre la taula. Hi ha en aquest sentit un acord entre doncs, el president Mas i Oriol Junqueras en relació a prioritzar aquests pactes que permetin doncs, forces sobiranistes al capdavant dels municipis i, per tant, permetin també afavorir aquest procés que ha de doncs, tenir una fita importantíssima el 27 de setembre. Per tant, com a Convergència Democràtica, evidentment, som partidaris d'aquests pactes sobiranistes. Nosaltres, des de Convergència Democràtica, sabem que tenim el millor candidat per fer d'alcalde de Barcelona, que és en Xavier Trias, un alcalde que, eh, que dona la cara, un alcalde que ha fet bona gestió, un alcalde que s'ha atrevit a fer canvis importants que feia temps que es demanaven a la ciutat de Barcelona per tant pensem que l'alcalde Trias ha de continuar i farem tot el possible perquè ell, l'alcalde Trias i el seu equip continuïn evidentment aquí hi haurà doncs, molts doncs, grups que aniran a intentar que doncs, l'alcalde no surti prou reforçat, però nosaltres creiem que en aquest cas sí que la ciutadania ha de valorar si volen d'alcalde a un tries o a un Ada Colau que triïn. Bé, nosaltres creiem que en aquest moment a que tenim al davant, com dèiem, aquestes eleccions municipals, també eh, reforçaran eh, doncs, la situació de cada un dels partits i després de les municipals creiem que eh, es podrà també eh, reemprendre aquest camí cap a, doncs, a possibilitar que les forces sobiranistes sumin majoria el 27 de setembre. Per tant, en aquest moment és encara aviat Eh, però de ben segur que eh, aquelles forces polítiques que vagin a sumar en benefici de la ciutadania seran les forces polítiques a qui recolzarà a, doncs, a, el que són els ciutadans. Eh, crec que mm, són rebutjables aquells eh, projectes que van en contra de, és a dir, aquells projectes que o els, la seva única base és anem a, en contra de, eh, que posen al capdavant l'odi, jo crec que la societat ha de rebutjar aquests projectes. Per què? Perquè el que precisament hem de fer és sumar i no restar, construir i no destruir. I sabem que la societat és plural i no es pot imposar un model social ni molt menys, la societat està canviant avui, però sí que crec que el que no podem plantejar des de doncs els polítics és projectes que van a la contra de, només a la contra de i en canvi no presenten cap alternativa, cap projecte alternatiu. Eh? L'important és que els ciutadans coneguin els projectes i quin és el millor, millor projecte per a una Catalunya sobirana, quin és el millor projecte doncs, per a una ciutat com és Barcelona, quin és el millor projecte doncs, per cada ciutat eh, del nostre territori. No? En el meu cas, quin és el millor projecte doncs, per Sant Cugat? Des de Convergència no el descartem, no el podem descartar. Aquesta per nosaltres ha estat una qüestió important, una qüestió que el president Mas va posar sobre la taula i seguim creient que la millor fórmula per arribar al 27 de setembre era a través de la llista unitària. Per tant, en cap cas descartem aquesta fórmula. Bé, jo crec que queden uns mesos i crec que sí que en aquest cas hi ha un debat intern dins Unió Democràtica on eh, ja s'ha dit que es farà doncs, una consulta a la militància per saber el posicionament. Per tant, nosaltres des de Convergència Democràtica eh, estem absolutament respectuosos o som absolutament respectuosos a aquest procés de consulta que puguin fer i evidentment doncs, a, ens agradaria molt que ens acompanyessin en aquest procés perquè sempre que hem anat junts hem sumat positivament pel país. Sí, aquest dissabte donem el tret de sortida a una sèrie d'eixos que es volen treballar des dels consellers nacionals. Aquests tres eixos que ja van ser anunciats en un Consell Nacional anterior són l'eix nacional, a quin país volem, quina Catalunya sobirana volem, el que és l'eix social i econòmic, com blindem l'estat del benestar, com possibilitem en una Catalunya independent que queden blindats els drets socials i els drets civils de la ciutadania, eh, aquest estat del benestar que ens ha costat tant de guanyar, i en tercer lloc com abordem aquesta regeneració política, democràtica, la transparència, la corrupció zero, com abordem aquesta demanda tan forta que ens està fent la ciutadania. Uh -huh. Això és una qüestió que es posarà doncs, a debat a partir de dissabte i seran doncs, els consellers i conselleres nacionals els que tindran la veu en el nostre partit. En aquest moment no implica cap canvi en l'organigrama, només que Convergència eh, inicia un debat intern en relació doncs, a aquesta aquestes tres qüestions i es prepara per, doncs, poder afrontar eh, els reptes socials que ens venen amb eh, doncs amb amb, amb doncs amb, amb seguretat, es prepara per eh, doncs poder afrontar doncs aquests reptes, podem eh, poder donar resposta a les demandes dels ciutadans i ciutadanes.